he triat l'autònoma perquè de cara als estudis que vull fer, que és ciències biomèdiques, les recomanacions sempre en l'àmbit de biociències van bastant encaminades a l'autònoma i té molt bon nom i a nivell de professors i de sortides sempre diuen que és un dels millors llocs que es pot triar i vaig pensar que si hi ha nota per entrar, doncs apostar per l'autònoma. M'agrada l'organització a nivell de classes i assignatures. Suposo que deu venir marcat el fet de ser ara graus, però les assignatures que es fan i també, per exemple, l'estructura del campus i la gent que en general vas trobant, sembla que hi ha bon ambient. Crec que, malauradament, crisis n'hi ha en tots els sectors i per desgràcia, algunes de les primeres coses que retallen és de cara a educació i sanitat. Però crec que si volem sortir, el primer que s'ha d'apostar és precisament en recerca, que de totes maneres crec que tenim tots bastant clar que en un primer moment no trobarem feina aquí, que s'haurà d'anar uns quants anys a algun altre país i llavors si pot ser tornar aquí, doncs perfecte.